I el temps tampoc no facilita les coses. Aquest hivern Mallorca s'ha vist afectada per diversos temporals de vent i pluja. Una d'aquestes tempestes va fer que un veler que fondejava en aigües de Porto Colom anés a parar contra les penyes. Mesos després, l'embarcació continua enrocada a la platja de Serenal del port de Felanitx. No l'han retirada a causa de les discrepàncies que hi ha entre l'Ajuntament i demarcació de costes. El bala del municipi assegura que no és competència del consistori i adverteix del perill que suposa pels banyistes. Aquí de costa ens van enviar un paperet dient que eren nosaltres que l'havien de llevar i clar, ho van posar en mans de serveis jurídics i ens van dir que això no, que això corresponia a costes o parts. Evidentment, aquí s'afegeix el fet que és un vaixell que hi havia un procés d'abandonament, que era un vaixell abandonat, per tant, la custòdia corresponia a parts. Nosaltres el que hem fet ha estat passar l'informe jurídic que ens han fet dient que aquest vaixell l'havien de llevar a parts o costes, no és igual, perquè evidentment a l'Ajuntament no li corresponia.